Bon dia i benvinguts a una nova edició de l'Illes i Pobles. Demà és el Dia Mundial de l'Alzheimer i a les Illes 25.000 persones estan afectades per aquesta malaltia. L'Alzheimer és una malaltia neurodegenerativa que afecta la memòria a curt termini i amb el temps també les habilitats socials de la persona que la pateix. Per millorar la qualitat de vida dels pacients i dels seus familiars, el mindfulness pot ajudar-hi. Es tracta de reforçar la consciència plena i fer exercicis enfocats a frenar la irritabilitat i la depressió. A Pollença demà comença el primer congrés d'Alzheimer i Mindfulness. Pere Poeres fa 15 anys que és voluntari de Protecció Civil a Castell i en fa 9 de cap de l'agrupació. Però no té relleu. Menorca és l'única illa de les Balears on el voluntariat minva. Per aquest motiu s'acaba de posar en marxa una campanya per captar nous col·laboradors. I avui continuem recorrent les illes a través del patrimoni i avui visitam una casa pagesa pitiusa del segle XIX. El trull de Can Andreu a Santa Eulària conserva els estris propis d'una economia rural. Pedres per moldre blat, ormetjos per fer sabó, formatge, vi o oli es conserven en el seu estat original com si el temps no hagués passat. Demà és el Dia Mundial de l'Alzheimer, vos ho contam, i amb motiu d'aquesta efemèride volem explorar experiències que ens permetin conèixer un poc més aquesta malaltia. A Pollença, l'associació AFAMA de suport a malalts d'Alzheimer ha aplicat aquest estiu una teràpia pionera basada en el mindfulness. Es tracta d'una prova pilot per ajudar pacients i familiars a acceptar millor la malaltia a través de la meditació i la consciència plena. Així ha anat. Ha après a viure el present. I, a més, ha après a respirar per primera vegada. No està tan nerviosa, estic més relajada, això m'ajuda molt. Sempre brotava i ara ja les coses amb més calma, saboreig més les coses, els aprens més. És la valoració dels usuaris d'AFAMA que aquest estiu han participat al primer taller de Mindfulness, un programa que ha durat 2 mesos i a través del qual 6 malalts d'Alzheimer i les seves famílies han conegut els beneficis terapèutics d'aquesta pràctica. Aquest taller s'ha basat en estimular les activitats de la vida diària, és a dir, totes aquelles activitats que fan en el dia a dia, com dutxar-se, caminar, cuinar, que se faci més en consciència plena, que aprenguin més. Som aquí, estic cuinant, estic tallant patates, que estic sentint. Vam fer un exercici de caminar de l'1 al 10 i aquest exercici ell el recorda i ens ha servit molt perquè jo li digui mama, quan s'ha d'anar a poc pel carrer, anem amb el 5, mama, anem amb el 9 que arribem tard. Aquest exercici ha sigut molt bo. Un dia jo li vaig contar a Magda que menjant una figa, no sé, me sentia tan bé menjant aquella figa que, no sé, me vaig sentir una cosa que no m'havia sentit mai, amb una emoció que me la menjava, que vaig disfrutar. Alhora, els tallers també ajuden a reduir l'estrès i l'ansietat dels cuidadors del malalt. De vegades el renyava i ara m'atura a pensar, doncs no l'he de renyar, les coses són com són. Nosaltres som així com som, no mos hem de canviar. Ha estat molt positiu a nivell de la vida que duim, perquè una cosa que moltes coses no veiem, ara les veiem. I el mindfulness el que ajuda també és acceptar el que hi ha en aquest moment, i això, què podem fer amb això? Ser més compassius en el malalt, entendre-lo més, tenir més paciència. L'experiència pilot ha estat tan positiva que les sessions continuaran i s'ampliaran perquè més famílies se'n puguin beneficiar. De fet, Pollença està declarat municipi mindful des de l'any passat. Què vol dir això exactament? Idò que el municipi es compromet a viure millor experimentant les coses que ens passen i feim de manera més conscient.
La filosofia del mindfulness s'aplicarà a diferents àmbits, a les escoles, als punts de salut, a l'esport local o a la vida quotidiana. Es faran cursos i tallers perquè la societat conegui els beneficis d'aquesta manera manco accelerada de viure. Pollença és el primer municipi mindful del món. El projecte té com a objectiu aconseguir una societat més estable emocionalment i lliure d'estrès i depressions. El mindfulness capacita l'ésser humà a autorregular la seva atenció. Ens dona la capacitat de viure el moment present, en consciència, i això per a manejar el sofriment. Moltes de vegades ja tenim en base a el que pugui passar en el futur, que pensant nosaltres o el que hagi passat en el passat. Agafant com a referent el projecte del Regne Unit com a nació mindful, a Pollença es va fer un programa pilot amb 200 persones, els resultats del qual van ser molt positius. Pollença Municipi Mindful és un projecte transversal que pretén arribar a tota la població. L'any passat ja van començar els docents i pares perquè influeixin en la pràctica de mindfulness amb els nens, comencin aquesta educació emocional ja de petits, i ara estan fent en persones majors mitjançant aquest congrés d'Alzheimer i Mindfulness que durem a terme aquesta setmana. El mindfulness és un tipus de meditació avalada de manera científica amb més de 15.000 publicacions. De fet, hi ha hospitals com Son Espases i l'Hospital Comarcal d'Inca que ofereixen el programa Mindfulness per alleugerir el dolor a pacients amb fibromiàlgia o per tractar depressions i pacients amb nivells d'estrès elevat. Nosaltres començam una pràctica molt senzilla. Simplement pren atenció a les teves fosses nasals, com entra l'aire fresc a la inspiració i com surt l'aire tep a l'expiració. Començam amb això. Amb un mindfulness aprens a no reaccionar, a ser una miqueta més reflexiu, a no respondre immediatament a cada cosa, i jo crec que és una de les coses que més me va sorprendre, no? Aquesta capacitat que dona mindfulness de no ser totalment reactiu i de no reaccionar en situacions adverses o que te posarien nerviós en condicions normals. Segons els experts, a partir de la 6ª o 7ª sessió, l'individu ja nota millores. En tot cas, si algú ho vol provar, en Pep i el seu equip fa 7 anys que organitzen 2 retirs anuals al Puig de Maria, un a l'octubre i un altre a l'abril. Pollença, ja ho veiem, és un municipi capdavanter en aquesta matèria, el mindfulness. I també ho és l'atenció als malalts d'Alzheimer. No debades des de demà i fins diumenge es farà a Pollença, ja ho han dit, el primer congrés d'Alzheimer i mindfulness organitzat per AFAMA, l'associació de la qual vos parlàvem i que Pollença dona suport als afectats per aquesta malaltia i als seus familiars. Per això hem cregut oportú convidar Maria Morro, directora del Centre de dia per malalts d'Alzheimer de Pollença. Bon dia, Maria, com va? Gràcies per ser amb nosaltres. Gràcies per convidar-nos. Dèiem, primer concret sobre Alzheimer i mindfulness. És una revolució aquesta teràpia, aquesta meditació aplicada en aquesta malaltia, en el tractament de l'Alzheimer? Des d'AFAMA sempre hem apostat perquè fer que el cuidador i el malalt duia la malaltia de la millor manera i pensant que a través d'aquesta tècnica ajudarem a conviure amb la malaltia. I per això hem apostat, és una teràpia més, hi ha la farmacològica, la no farmacològica, fins ara que hem fet, o que estan fent, que és l'estimulació cognitiva, i ara afegirem una teràpia nova que serà un mindfulness. Per què és útil aquest congrés, Maria? Aquest congrés està destinat a tota la població que hi vulgui participar. Per cuidadors, per familiars, per cuidadors no professionals, per l'àmbit de la sanitat, l'àmbit social i qualsevol persona que estigui vinculada, en certa manera, a l'Alzheimer o altres demències. Maria, AFAMA és una de les poques associacions a les illes enfocades a l'Alzheimer i ja duis 20 anys, 21 per mi, si no vaig equivocada. Quin va ser el bessó que va fer germinar aquesta associació allà a Pollença? Sí, enguany n'hem fet 21 ja. L'associació va néixer l'any 1997 amb un grup de persones de Pollença que dins el seu nucli familiar se trobaven amb un malalt d'Alzheimer i varen posar aquest granet d'arena i se va fundar l'associació amb un principi sense ser professionalitzada, vull dir, era pràcticament una teràpia entre propis familiars perquè no donaven servei, no tenien un local i a poc, durant aquests 20 anys, 21, hem anat creixent d'aquella llavor que se va posar l'any 97. Quins serveis heu anat incorporant de llavors? AFAMA ha crescut molt, crec que a poc, però sempre he dit jo que en peu ferma
ben tocat dels peus en terra, i bueno, hem anat creixent a mesura que ha crescut la demanda també i ens ha permès créixer. AFAMA va professionalitzar l'associació l'any 2003, l'any 2006 va ser un vot un poc més important, vàrem obrir un centre de respir en places per 10 usuaris, en 10 places. L'any 2009 a Colònia, l'entitat d'estalvis de Pollença, Caixa Colònia, ens va cedir un local i vàrem obrir un centre d'estimulació que funcionaven tots dos paral·lelament. I després, ara durant 5 anys, per novembre farà 5 anys que som en el centre d'AFAMA, un espai cedit per l'Ajuntament, on tenim un centre de dia i un centre d'estimulació i ens ha permès créixer en serveis i en número de places. Aquest centre de dia, Maria, és una de les peces claus de l'associació per descarregar les famílies i també per reforçar les habilitats cognitives i socials dels malalts. No és així? Perquè tan important és el pacient com tenir cura també del familiar que cuida aquell pacient, del cuidador, que sempre en xerram. Sí, és evident. Una vegada va venir un neuròleg que fem una xerrada i va dir la malaltia és una, però els malalts són dos. I és evident que és així. Vull dir, nosaltres hem d'atendre bé en el cuidador, perquè si el cuidador també està bé, accepta i va entenent el procés que serà o que passarà la seva persona, el seu familiar, durant la malaltia sempre és més fàcil de vegades entendre-ho. I és així, nosaltres donant suport, nosaltres atenent directament a la persona que pateix la malaltia, però també atenent directament en el cuidador, perquè és la peça clau també per referent, i és un referent també de la persona que pateix la malaltia. Sense cap dubte. Maria, hi ha interès d'altres municipis del voltant o no, de més enllà, que vulguin posar en marxa una associació dedicada a cuidar malalts, a atendre malalts d'Alzheimer i famílies? Bueno, n'hi ha una a la Pobla, que és Llar de la Memòria, que funciona des de fa ja un grapat d'anys. Pareix a que a Palma també hi ha AFAPAM, que també va desaparèixer una, però sí que hi ha AFAPAM, que també funciona, però després nosaltres no tenim coneixement que hi hagi altra associació aquí a Mallorca. I ja per acabar, Maria, per aquelles persones que ens estiguin escoltant, què pot fer una persona per evitar caure en mals de l'Alzheimer? Hi ha res que puguem fer per evitar-nos? Jo crec que com qualsevol altra malaltia, els hàbits saludables, la bona alimentació, fer exercici físic, no coses, entrenar el cervell, treballar amb memòria, però no coses diferents que altres malalties. Però sí que tot sempre d'una vida sana i una alimentació equilibrada i l'exercici físic, això sempre ens ajudarà a prevenir. I veurem si el mindfulness també ajuda a que ho puguin retardar. Ho veurem i ho donarem aquí. Moltes gràcies, Maria Morro, directora del Centre de Dia per Malalts d'Alzheimer de Pollença, i enhorabona per aquests 21 anys que compliu. Moltes gràcies i gràcies per convidar-nos. Gràcies a vosaltres per venir. I seguim. Una feina altruista també la fan